Hola, en aquest vídeo mirarem, explicarem com instal·lar el NLTK, Natural Language Toolkit, sota Windows, de la manera més senzilla que hi ha, que les versions modernes de Python que permeten que es fem servir el PIP. El PIP és el sistema d'instal·lació de paquets. L'únic que heu de recordar és que s'ha d'executar el símbol de sistema, el command line, s'ha d'executar com a administrador. Això ja ho hem vist com fer-ho, ho hem vist com he instal·lat el Jupyter. D'acord? Però ho tornaré a explicar aquí. Simplement, aquí teniu les instruccions, haurem de fer pip install nltk i després també pip install numpy, que és una sèrie de paquets de càlcul numèric, de gràfics, etc. A l'ordinador llavors anem a inicio, busquem cmd. Pot variar lleugeríssimament d'una versió de Windows a una altra, però bàsicament tindré una pantalla per cercar el CMD. Aquí la seleccioneu, però amb el botó dret del ratolí feu executar com a administrador. Llavors, de seguida us demana el nom d'usuari i contrasenya. La poseu i ja el tenim aquí com a administrador. Deu dir aquí administrador, etc. Llavors, ara simplement seguir aquestes instruccions. Pip install nltk, el descarrega, i està instal·lat, d'acord? Instal·larem també el pip install numpy. Si surt alguna cosa en vermell, algun error, quasi segur que és perquè no ho heu executat la pantalla de símbol del sistema com a administrador. D'acord? Ja tenim aquí instal·lat el numpy. Ara, per provar si funciona correctament l'NLTK, el que farem servir és... entrem a Python, l'interpreter interactiu, i fer import NLTK. Si no dona cap error, és que ha funcionat correctament. Aprofito el vídeo per explicar el segon punt, que es diu instal·lació de les dades lingüístiques de NLTK, que ja comentem aquí que es faci import NLTK, que ja l'hem fet, l'hem fet ara, import NLTK, i feu NLTK download, i llavors, si tot funciona, s'obre aquesta pantalla, que el que et permet és seleccionar quins corpus, quines històries hem de baixar. El que convindria seria baixar-los tots, perquè si no teniu un problema d'espai ja tindrem tot i no hi haurà cap problema. Feu download i comença a descarregar i a instal·lar totes les dades lingüístiques que té actualment la distribució. Seria bé perquè tindrem corpus, tindrem certes coses, llavors no deixeu de fer això, d'instal·lar totes les dades lingüístiques de l'NLTK. Aquestes dues coses ja el tenim instal·lat. D'acord? Doncs espero que el vídeo hagi estat d'utilitat. No oblideu d'instal·lar tant l'NLTK com les dades lingüístiques. Fins aviat.